Doncs som aquí al Garanés per parlar d'educació, entre altres coses. L'educació un pilar fonamental també de la proposta política de la CUP. Per desgràcia tenim un sistema educatiu sistemàticament infrafinançat, que no té els recursos necessaris per garantir l'educació com creiem que ha de ser nosaltres, un dret innegociable per tothom. I això és una cosa que no depèn del tot dels ajuntaments, però sí que als municipis hi tenim alguna cosa a fer en educació, i és que els serveis educatius que depenen de nosaltres que els garantim amb la màxima qualitat possible perquè puguin ser un dret per tothom. I això què vol dir? Doncs d'entrada municipalitzar una etapa educativa tan important com les escoles bressol. A Cardedeu tenim escoles municipals públiques però que són de gestió privada, i l'aposta de la CUP i el que farem en el proper mandat és municipalitzar aquests serveis. Per què? Doncs bàsicament per dos motius. D'una banda, per garantir les condicions laborals de totes les treballadores, que sovint les treballadores d'infantil són les més precaritzades. I per altra banda, perquè creiem que si és un dret que ha d'estar garantit per tothom, doncs també hem de tenir un control comunitari democràtic d'aquest servei, i per tant la millor manera de fer-ho és que la gestió sigui municipal directament. I alhora, un altre dels problemes que té el nostre sistema educatiu és la segregació escolar, que fa que, per desgràcia, no tots els infants, malgrat que tots vagin a l'educació pública, tinguin les mateixes oportunitats. I també és una de les coses que creiem que és fonamental adreçar des de la CUP. I com ho farem, això? Doncs crearem una oficina municipal d'escolarització que faci que hi hagi una única matriculació per totes les escoles, de manera que tots els alumnes puguin ser repartits amb aquests criteris de garantir la diversitat i l'equitat i, en definitiva, que tots puguin rebre la millor educació possible. Això pel que fa a educació, però també parlem de cultura. Cardedeu és un poble, no sé si té renom la cultura cardedeuenca, però sí que és un poble on hi ha molta activitat cultural, i això ens enorgulleix moltíssim, però un repte que encara tenim pendent és fer que aquesta cultura arribi a tothom. I també és el nostre objectiu com a CUP, fer que aquesta activitat cultural, aquesta programació cultural tan vasta que tenim, realment arribi a tots els barris i realment arribi a totes les persones. I no només això, sinó que les persones no siguin simples espectadores, simples consumidores d'aquesta activitat i programació cultural, sinó que en siguin participants i que en siguin al centre. Per tant, el que volem és posar aquesta cultura, aquesta activitat cultural, que és una part essencial també de la vida, al servei de l'emancipació també. I com ho farem això? Doncs, entre altres, apostant per aquest nou equipament tan xulo que és la Tèxtil Rase, perquè sigui de gestió comunitària. Què vol dir això? Doncs que no sigui un programador cultural qui decideixi quines activitats s'hi fan, sinó que la decisió de què hi passa en aquell espai sigui de tothom, de tot el poble, d'artistes, de treballadors, de veïns, d'entitats que fan servir l'espai, en definitiva, de qualsevol que passi per allà i vulgui implicar-s'hi, no? I això és el que nosaltres entenem per la gestió comunitària i la mirada que ha de guiar tota la política cultural del poble. Què més? Joventut. Molt en aquesta mateixa línia de posar la gent al centre de les decisions. I si parlem de joventut, al centre de les decisions hi ha d'haver les joves. D'una banda, creiem que és molt important incorporar aquesta perspectiva juvenil en totes les polítiques de l'Ajuntament d'una manera transversal, és a dir, que quan fem polítiques d'habitatge, que estàvem parlant abans, que el Blai ens explicava, a l'esport, doncs que també hi hagi la mirada juvenil, què és el que necessiten els joves i les joves de Cardedeu i com podem donar-hi resposta. Quines són les seves problemàtiques específiques, també en salut i també en economia i en tota la resta d'àmbits de les nostres polítiques. Per tant, posar aquesta mirada juvenil de manera transversal. I alhora seguir fent el que hem estat fent tan bé, que jo crec que és una de les estrelles d'aquests 4 anys a govern, amb la PAC ho veiem, que és que les joves siguin al centre de la política de joventut, és a dir, que elles decideixin el que passa, el que volen, quines són les necessitats que tenen i com volen donar-hi resposta, i l'Ajuntament el que ha de fer és facilitar. La nostra proposta és que l'Ajuntament sigui un mer facilitador i doni els recursos perquè les joves puguin fer les seves pròpies polítiques. I tot això ho relligem amb un altre dels temes que és principal també per nosaltres, que és la defensa del català, que també és un eix que hem d'incorporar transversalment a totes les nostres polítiques. Vivim en un context d'imperialisme lingüístic i d'ofensiva espanyolista, i el nostre paper com a CUP és defensar la diversitat lingüística, i això el que vol dir és defensar el català, la llengua pròpia d'aquí. Per tant, no només incorporarem la perspectiva de defensa del català a totes les nostres polítiques, sinó que farem activament polítiques de defensa de la llengua
i de promoció de l'ús, especialment en els àmbits en què està més baix, com siguin esports o com sigui joventut, i tot això ho farem donant continuïtat al Pacte Municipal pel Català que vam engegar fa un any, més o menys. Oi? I ja està. I ara seguim fins a la plaça dels Estalvis, en què parlarem de sobirania i poder popular. Som-hi.